El meu sogre, vull dir, va ser els que ens va ajudar a que féssim això, perquè ja veia que la cosa no quedava massa macos i ens va dir si ho volguéssiu fer i ho vam fer-ho. I gràcies a ell ho hem fet tots aquests anys. L'any que ens ho va dir, vull dir, no hi vam començar l'any sobre, perquè ja havia passat la Patum abans. Però fa molts anys, als 70, jo no sé. Als voltants dels 70, als anys 70. És que jo no sé, jo em sembla que no feien gaire res. Perquè portava unes escombretes que feien molta pena, Vull dir que una cosa que, no sé, quasi no eren ni cabells, el que portaven. Perquè és que eren uns cabells que no es podien anar, semblaven fanars, Sí. Una cosa fora de lo normal. Normalment els nans, els àngels i els gegants. No, em sembla que no hi ha res més. Em sembla que no hi ha res més. Però ens hi hem anat incorporant nosaltres, Vull dir, o sigui que era, per exemple, veure els mal arreglats i de dir això els hem de repassar, I llavors doncs els anàvem ventinant perquè les perruques dels gegants, dels nans, no ens en vam pas cuidar nosaltres, Vull dir, però quan les veies gaire escabellats et sabia greu i ens hi posàvem per pentinar-los. I així ens vam anar fent que hem acabat pentinant-los una mica a tots. Però abans que s'arreglessin també els repassàvem una mica cada any, els políem una miqueta. Aquells cabells quasi no es podien tocar perquè allò sí que era una fibra terrible, era quasi plàstic i costava molt d'arreglar-ho. En canvi ara estan molt bé. I després també, esclar, s'ha de comptar que són baixos i amb la gent també es topa molt, vull dir, s'escabellen molt més perquè també hi ha més rots i de tot. Vull dir, quan els gegants no en brilla perquè són molt alts. I els nans també quasi bé cada dia s'han de canviar, s'han d'arreglar. I això sí que va ser per voluntat pròpia nostra, que ningú ens ho va demanar. No, són tots, normalment, vull dir, els hem d'arreglar cada dia, perquè també li passa el mateix. Són baixos pel que és la gent i aquella cua va de bòlit i vull dir, quan acaben la meitat dels cabells ja són fora. Jo sí que aquests sí que són d'una fibra, Sí. Tot de fibra. És un material, no és ben bé, és una mica sintètic, però vull dir, és dels més que estan més bé. Hi ha cabells naturals. Hi ha entremig barrejat i està barrejat, diguéssim, perquè, esclar, tot que fos natural seria molt car. I vull dir, tot natural no, perquè vull dir, no haurien aguantat bé, perquè es trenquen més fàcilment i llavors és una barreja. Perquè, esclar, em sembla que les vam fer fa molts anys, el 70 i alguna cosa, no me'n recordo, jo no me'n recordo exactament de l'any, Sé que era... Hi havia el freguell de la legislatura del freguell. Una vestida que vam posar, que el vam fer també amb el Jordi. Va ser allò... Llàstima que no vam fer ni una foto, no vam fer res, és que a vegades hauríem de tornar enrere el temps per poder-ho fer tot bé. I donaven la volta, no els gegants, no. Nosaltres donàvem més aviat la volta. No, la volta. Sí, que sí. I tant que sí. Però bueno... I el anàvem tombant, el anàvem girant i ho anàvem fent. I va ser l'any que vam canviar tots els cabells i vam fer tot de nou. Sí, va ser tot canviat. I els enganxàvem amb una mica de pegamento, vull dir, ara no surt en català. I, bueno, no sé, jo que sé que fèiem aquella vestida, tots fèiem el que podíem. Hi ha algun any que vull dir, si no s'han escabellat tant o no s'han embrutat, doncs vull dir, fem un apany, una arregladeta, però si no, sí. Aquest any principalment és un dels anys que l'hem hagut de tornar a pentinar, tot. I de bigudins solament n'hi posem més de 100. És el que ja et dic, perquè aquell cap és molt gros. Aquest any els vam rentar, no els rentem cada... Sí, és que no es pot. Perquè porten un gorret de roba i els cabells estan cosits al gorret, que això el vam cosir nosaltres. Llavors, esclar, costa molt d'aixugar-los, de deixar-los que estiguin bé, llavors els has de tornar a repassar del tot, has de tornar a fer els rissos, els tirabuixons, vull dir que... Bueno, hi ha una mica de feina. I passes molta gent. Sí, hi ha una mica de feina. Perquè, esclar, vull dir, són uns bigudins que són llarguíssims.
i els has d'anar cargolant. I vull dir, quan arribes al capdavall t'has passat quasi bé 10 minuts, un quart, només amunt. Un dia. Es van anar eixugant, vull dir, els vam tenir 3 setmanes. Sí, o més. Vull dir que s'eixugava. Anem a cadetes, després ho treus i apa. Però després duren uns quants anys, Però sí, llavors són apanyos. Sí, això, els altres anys pentinant els n'hi ha prou. Que quan els marcàvem estava tot l'any marcats. Els marquem poc temps després de la permissada de Corpus. I un any vam rentar el cap, que allò va ser aquí mateix, ja va ser, que com que no podíem anar-los a rentar-li el cap perquè el portava brut i llavors encara ho tenia tot enganxat, que ara ho ha canviat molt. Vam rentar el cap aquí, aplanant la geganta, ben plana, amb una galleda i amb coses i el cap, i d'aquesta manera li vam fer, però ben plana, aixecada com un cavallet, i ben plana, i vam rentar un cap com que fos a la peluqueria. No se n'ha parlat de canviar el continent. Vull dir que... És que tampoc no va bé, i per una senzilla raó, ells porten el vel. Vull dir, només es veu la part de davant, i quan volten sí que es veu, però si no, vull dir, no té gaire sentit. Si és massa curt, els gegants són molt grans, necessiten una mica de llargada de cabell perquè quedin macos. Clar, s'han de vestir. Llavors el vel els tapa tot al darrere, llavors només et veus la part del davant. I al ser la part del davant és el mínim que... Els rissos, és el que menys omple. Perquè, esclar, aquell cap és molt gros, no pots fer una cosa petiteta. Ha de ser gran. A més, el tirabuixó és de tota la mida, diguem. El reix aquest del tirabuixó, vull dir, per anys que passi, vull dir, que existeix sempre. Bueno, hi ha una geganta que el porta una mica recollit. Sí, però esclar, el recollit que porta, vull dir, si es vegués sense el vel... A més, ara ho van arreglar, amb aquesta noia que ho fa, ho va arreglar el cap, però és que tenia un cap amb bonys, no era pas un cap que fos maco. No, hi havia uns bonys que, la veritat... Sí, no quedava gaire bé. És que, a veure, aquí a les gegantes, vull dir, porten... O sigui... Què vols dir ara? No porten cabells fins a dalt de tot. Vull dir, és un gorret de roba i els cabells estan cosits allà. O sigui que aquí no porten cabells. No, perquè si no els entraria. Esclar, vull dir, el que porten del vel i tot plegat està acoplat d'aquella manera. Per un pentinat una mica més enrere, una mica més endavant. Més llarg no, perquè els hauríem de canviar. Per més llargs, i vull dir, valen diners. Vull dir que més llarg. I més curtet tampoc tindria raó de ser, perquè vull dir... No, el cap és molt gros. És un cap molt gros, vull dir que fer-los un monyo també quedaria amagat, vull dir que tampoc... I el més és que el vel és molt maco, perquè jo trobo que quan el gegant volta, aquell vel li va molt bé, queda maco. I s'ha d'innovar. Ara, s'ha de mirar aviam què és el que pots innovar i el que no es pot no fer-ho. Vam començar a fer-ho així i com que ho veiem bé, no sé, per canviar tampoc no li veig jo, ara amb un canvi. Sí, la d'enfilar-se ara és ella, Sí. És ella qui no s'enfila. L'any passat tenia vèrtic i no vaig poder-ho fer. Aquest any sí. Però com que tenim ajudantes, perquè tenim moltes ajudantes, Hi ha la meva filla i les meves netes que hi són sempre. Vull dir, i clar, estan tan acostumades amb la perruqueria, vull dir que bueno... Col·laboren. Sí, són sempre a col·laborar, I n'hi ha una que té molta traça, l'altra no tant. I ell disfruta, i esclar, s'enfilar-se al capdamunt de l'escala, ella, vull dir, aguantant, vull dir, s'ho passa, bueno, d'allò tan bé. O sigui, ho fet tota la família, al final. I, bueno, de moment ho anem fent. Sí, tant.